El 54 sexenni es va apropant i continuen els amaniments i les reunions prèvies per a la seva celebració. Ahir tenia lloc una reunió de coordinació sanitària prèvia a la Junta de Seguretat Local que se celebrarà la pròxima setmana. També s'està treballant en el condicionament de les zones d'aparcament. Els xiquets de Cinc Torres disposaran de servei de menjador a les escoles a partir del pròxim curs. Les obres ja han començat i s'espera que estiguen acabades abans de l'inici de curs. És la resposta del consistori a la demanda d'alguns pares que es plantejaven portar els xiquets a altres aularis per la dificultat de conciliar la vida laboral i la familiar. Els més menuts també van participar de l'Aplec dels Ports. Contacontes itinerants, tallers i concerts per a xiquets van ser algunes de les propostes del dissabte. L'escenari Taleca va acollir actuacions per a totes les edats, fent de la plaça d'en Blasc el centre neuràlgic de la festa. Comença avui el cicle de diàlegs d'estiu que organitza el Centre d'Estudis dels Ports i que s'allargarà fins al dia 26 d'agost. Aquesta nova edició ens proposa presentacions de llibres i converses dels seus autors amb estudiosos de la comarca. En el primer diàleg es parlarà de la comarcalització. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dimarts, 31 de juliol. Comencem. El 54 sexenni es va apropant i continuen els amaniments i les reunions prèvies per a la seva celebració. Ahir tenia lloc una reunió de coordinació sanitària prèvia a la Junta de Seguretat Local que celebrarà la pròxima setmana. El 54è sexenni de Morella es va apropant i continuen els amaniments i les reunions prèvies per a la seva celebració. Aquest dilluns ha tingut lloc a l'Ajuntament de Morella una reunió per a la coordinació sanitària durant les celebracions sexenals. Representants del Centre de Salut, Creu Roja i Ajuntament es reunien per tal d'analitzar els amaniments en matèria d'atenció sanitària que comptaran amb reforços importants per als dos caps de setmana. Ja s'arrima el sexenni, per tant, ultimant preparatius. La setmana que ve, el dia 9, tenim una reunió molt important, com serà la Junta Local de Seguretat, i junt en els temes de seguretat i trànsit hi ha un tema fonamental, que és el que hem tractat avui, que és tota la coordinació dels serveis sanitaris, d'aquest reforç especial que es fa en motiu del sexenni. Han estat presents el director del Centre de Salut, Nelo Montfort, i també la Creu Roja, ja que per una part hi haurà un reforç especial per part de Sanitat, per part de la Conselleria, per als dos caps de setmana del sexenni, i per un altre també s'estableix un conveni especial en la Creu Roja de cara a aquest reforç, i és tot el que hem coordinat en aquesta reunió. Es podria dir que el dispositiu sanitari del sexenni compta amb dos elements especials, com serien els dedicats a la rogativa i el que s'estableix durant totes les festes, amb reforç destacat per als dissabtes i diumenges. Sí, els serveis de reforç sanitari podríem diferenciar-ho en dos tipus. El primer de tots té que veure en la rogativa del divendres 17 i del dissabte 18, on a través de la Creu Roja hi ha un suport que hi ha, és l'habitual de tots els anys en la rogativa, acompanyament permanent de tot el recorregut. A més, enguany, com sabeu, la novetat serà que des del pont de Taules a Vallivana transcorrerà fora de carretera. Això també augmenta molt la seguretat i la tranquil·litat, i hi haurà un vehicle permanentment acompanyant la rogativa i tot el dispositiu. I després hi ha una altra part que té a veure en els propis dies del sexenni. En els dies del sexenni hi ha un reforç per part de la Conselleria en el centre de en tots els efectius del Centre de Salut, que serà per als caps de setmana, i també de la Creu Roja. Això en què se materialitza? Se materialitza en els dos caps de setmana del sexenni, tindrem el doble de servei sanitaris i tindrem tant el Centre de Salut com l'Escola Infantil Municipal, on també se dotarà d'una infermeria per a que allà també se pugui atendre i tindre els dos centres, per dir-ho així, repartits en la població, un a cada tram. Cal destacar que els carrers de Morella també es comptarà amb atenció sanitària durant el sexenni i que tots els preparatius en matèria mèdica i sanitària s'exposaran a la Junta Local de Seguretat que tindrà lloc la propera setmana. Pel casc històric de Morella hi haurà també efectius de la Creu Roja que faran
una vigilància i un acompanyament en el cas que correga algo, i jo des d'ací pues, vull agrair la màxima col·laboració de tots els professionals mèdics a través de la conselleria i com no pues, també este conveni especial que fem de la Creu Roja, i tot això ho traslladarem com dia a la Junta Local de Seguretat també de cara pues, a ultimar tot el preparatiu que té a veure amb la seguretat del trànsit i la part molt important que hem tratat avui dels serveis sanitaris, perquè el que se tracta és pues, d'estar el més preparats possible perquè tots gaudim de la festa, que és del que se tracta. Sense cap dubte, l'atenció sanitària és fonamental donada la gran quantitat d'activitats i el volum de gent que s'espera a Morella entre els dies d'assat i 27 d'agost a motiu de la celebració del 54 sexeni. Des del consistori ens recorden també que s'ha preparat un dispositiu de trànsit especial que pràcticament prohibirà la circulació per nucli urbà de Morella durant les festes sexenals. Morella s'ofereix diverses transformacions durant el sexeni. Els carrers s'engalanen i les cases es pinten, però un dels aspectes de la vida quotidiana que més canvia és el de la circulació de vehicles. La gran afluència de visitants que venen amb vehicles i el mateix desenvolupament del sexeni obliguen a crear un dispositiu especial de circulació que mobilitza molta gent per a fer-lo funcionar. Aquest dispositiu inclou diverses mesures, com l'habilitació de pàrquings a l'Hostal Nou, a l'era de Pere Basilio o a Santa Llúcia, per tal de donar espai suficient per a tots els vehicles que visitaran diàriament la capital d'esports. Pel sexeni, dins del dispositiu especial de trànsit que s'ha organitzat, a part de tot el pàrquing que està habilitat a la zona de l'Hostal Nou per a tota la gent que ens visite, que des d'allí hi haurà un servici d'autobús llançadera per poder accedir al poble, i després també a tota la zona de Santa Llúcia fins a l'aqueducte de la Pedrera, que estarà habilitat per a la gent que també ens visite més de la part del Canyís, per arribar al poble sí que hi haurà que tindre utilitzar els distintius que habitualment ja se venen fent servint. A Santa Llúcia, allí hi haurà un filtro on si no se porta un distintiu, tant com a resident o autoritzat, allí ja no se podrà accedir, més que va dins, tindràs que aparcar allí a lo que és tots els pàrquings de Santa Llúcia, i sí que la gent de protecció civil i local que hi haurà a Santa Llúcia sí que deixarà passar als vehicles que porten el distintiu, tant de resident com d'autoritzat. Tots aquells que disposen dels distintius de circulació homologats de l'Ajuntament de Morella podran accedir fins a la zona d'aparcaments de l'Alameda. Estos vehicles podran arribar fins a la porta de Sant Miquel, i ahir, mentre hi hagi aparcament, la gent sí que podrà aparcar a tota la zona de lo que és el pàrquing de l'Alameda. Durant tot aquest any hem estat fent ampliacions de zona de pàrquing per baix de lo que és l'IES d'esports, i la capacitat d'este pàrquing se veurà augmentar en quasi uns 200 vehicles en els que ja habitualment es podíem aparcar, però sí que quan arriben aquestes fetges, a vegades este aparcament serà insuficient. En principi, l'accés a este pàrquing el tindrà tot el món, però ja dependrà si hi ha lloc per aparcar o no hi ha lloc per aparcar. Si tu vens i accedixes i després no tens aparcament, a eixer d'això el que tens que fer és tornar a la zona de Santa Llúcia i aparcar. La circulació per dins del poble serà un poc més complicada. Pràcticament tot el nucli urbà serà per als vianants durant la realització del sexeni. Tot i això, els carrers no afectats pel recorregut del retaule tindran la circulació oberta i es podran aparcar a les places habilitades normalment. En principi, dins del poble, per tots els carrers que estiguen adornats, pràcticament se pot considerar que tot el casc amurallat és peatonal, la gent que sí que no se podrà circular per als carrers que tinguin els adornos del sexeni, i per als altres se podran aparcar les places que hi haguin, si estan lliures, se podrà aparcar. I també des de Sant Miquel sí que se deixarà passar als vehicles que puguen accedir a la seua cotxera. Entonces, en els distintius, tant de resident com d'autoritzat, se podrà accedir, el que sí que hi ha que tindre una plaça d'aparcament per poder deixar el teu cotxe. Si no, es podrà circular, però si no trobes aparcament, tindràs que de marxar. També s'informa que la circulació només correrà en un sentit, ja que l'únic accés al centre urbà serà pel portal de Sant Miquel. Durant els dies del sexeni, l'únic accés que hi haurà a Morella serà per el portal de Sant Miquel. Per el portal de Sant Mateu no se podrà accedir a Morella, ja que els autobusos, els
servei llançadera, pugen hasta Sant Miquel, després baixen per tota... Per tot el cantó de la Murada, de la Torre Vella, hasta el Cid, i sempre el portal de Sant Mateu, i van a la era de Pere Basilio i baixen per l'antiga cooperativa. Entonces, com este servei d'autobusos no se pot cruzar en cotxes al portal de Sant Mateu, sí que a la era de Pere Basilio sí que hi haurà allí gent de Protecció Civil i gent de Morella que sí que no deixarà passar a la gent per accedir per el portal de Sant Mateu. Entonces, durant aquests dies l'únic accés que hi haurà a Morella serà per la porta de Sant Miquel. Aquest dispositiu permetrà ordenar tot el trànsit de vehicles durant el sexenni. Ja han començat les obres del menjador escolar a Cinc Torres. Els xiquets podran estrenar aquest servei el pròxim curs. Des del consistori agraeixen a la Conselleria d'Educació que ha col·laborat amb una ajuda que cobreix el 100% de les despeses de l'obra, fet que l'ha feta possible. Els xiquets de Cinc Torres disposaran de servei de menjador a les escoles a partir del pròxim curs. Les obres per habilitar la sala on s'ubicarà el menjador ja han començat i s'espera que estiguin acabades abans de l'inici de curs. És la resposta del consistori a la demanda d'alguns pares que es plantejaven portar els xiquets a altres horaris per la dificultat de conciliar la vida laboral i familiar. Que de la demanda de fa diversos anys, pues igual el Consell Escolar com l'AMPA en l'Ajuntament de Cinc Torres ha anat de la mà presentant el projecte a la Conselleria. Bueno, no ha sigut fàcil, no ha sigut fàcil perquè avui els impediments que hi ha cada dia, el que dic, que en vez de facilitar les coses hacia l'interior per aguantar població, pues cada dia veus que les traves són més importants. Però bueno, al final ha arribat. Ara estan en execució d'obra, l'obra si no passa res a finals d'agost ha d'estar i acabar, perquè a principis de setembre tornen ja els xiquets a les escoles, i bueno, per part de l'Ajuntament satisfacció important, igual com pel Consell Escolar i per l'AMPA, per el que t'he dit, pues jo crec que era una demanda dels últims anys dels pares i evidentment pues, així la tenien ja. Es tracta d'una aposta de l'Ajuntament per seguir lluitant contra el despoblament. El procés, però, no ha estat fàcil perquè han estat molts els impediments amb què s'han trobat des del consistori i des del Consell Escolar. Però des del consistori es mostren agraïts amb la Conselleria d'Educació que ha col·laborat amb una ajuda que cobreix el 100% de les despeses de l'obra. És una obra també en quant al pressupost. És interessant perquè va al 100%, la Conselleria de Cultura fica el 100% de l'apoyo i el pressupost és 40.000 euros. El comedor va ubicat on antes està, diguem, el gimnasio, un gimnasio bastant gran. El comedor també, bé, la quantitat d'usuaris no serà un supercomedor, pues estem parlant de 10, 12, 15 usuaris com a molt de comedor, però bueno, ahí el tindrem i tots els xiquets que estiguen així utilitzant el grup escolar pues, podran ser també usuaris del comedor. Ja t'he dit, nosaltres, satisfacció, perquè veiem que sí que cada dia era una demanda no és el millor per tots els pares, perquè hi ha pares que diuen que estaran els xiquets a casa, es continuaran tenint, però sí que per un grup de pares que se plantejaven inclús si els xiquets estaven així o se'ls emportaven fora. Pel que fa al servei de cuina, el càtering del restaurant El Faixero serà l'encarregat d'elaborar els menús per als alumnes de l'escola. Serà comedor, cuina no pot anar bé, sí que té unes piques per limpiar les bandejes que portaran i un microondes per calentar el menjar, però així s'utilitzarà el càtering del Faixero, que El Faixero és una empresa que tenim així al poble. Ell està qualificat per fer aquest tipus de treballs perquè, si no, segurament haurem hagut de vindre una empresa de Sagunto, que és la que abasteix a diferents grups escolars que tenen comedor. Encara no s'ha establert el cost d'aquests menús, però des del consistori ja ha avançat que les famílies podran sol·licitar beques de conselleria per ajudar els pares a costejar el servei de menjador. I seguim parlant de l'Aplec. L'escenari Taleca ha acollit actuacions per a totes les edats, fent de la plaça d'en Blasc el centre neuràlgic de la festa. Muixarangues, rondalles i també contacontes itinerants, tallers i concerts per als més menuts que també han gaudit de la cita comarcal. La jornada de dissabte a Vilafranca va ser frenètica al voltant de la 40a edició de l'Aplec dels Ports, que per cinquena vegada en la història es celebrava al municipi. Un dels llocs amb major quantitat d'activitats en aquest dia va ser la plaça d'en Blasc i l'escenari Taleca, on tindrien lloc durant tota la jornada diferents actuacions musicals. Al mig de la plaça i voltejant la font, una gran barra servia milers de persones beguda fresca
en una jornada amb una calor insoportable. Difícil resultava aguantar el sol i les zones d'ombra s'ocupaven ràpidament. Jocs per a xiquets amb el jugafusta a càrrec de Món d'Animació feia les delícies de grans i menuts. Jugafusta és una col·lecció de 14 jocs gegants de taula fets amb fusta, elaborats de manera artesanal i per poder jugar molts participants a la vegada. Aquesta activitat ocupava una part de la plaça d'en Blasc. A l'altra banda, la trobada de muixerangues feia la seva entrada a la plaça d'en Blasc amb gran expectació per elevar les seues torres humanes al cel de Vilafranca. A la trobada participaven les comparses de la Conlloga, Muixeranga de Castelló i també la Muixeranga de Vinaròs. Amb un ambient espectacular al cor de Vilafranca, la música de Dolçaina i Tabal era el preludi de l'actuació de les dues colles que participaven primerament per separat i després s'unien a la part final de la trobada. A l'escenari Taleca poc després tindria lloc l'actuació de la rondalla Primer de Maig, comptant-se amb el vilafranquí Adrià Ballot com a cantant del grup. I per la vesprada el grup Ramonets ambientava el públic infantil amb un divertit concert que va congregar nombrós públic familiar a la zona de la plaça d'en Blasc. Gran festa infantil amb l'actuació de Ramonets en una jornada en la que els més menuts van comptar amb moltes activitats a la plec. Dissabte també realitzava un contacontes a càrrec de Miguel Ángel Prades pel casc antic de Vilafranca, en el que va participar també molta gent. Prades contava antigues històries del municipi i de la seva infantesa pels carrers amb més història de Vilafranca. La festa de la plec, en matèria musical, continuava al mateix temps a l'escenari Caletxa, situat junt al parador de festes on el carrer Carles Salvador es quedava petit per viure les actuacions de Descarxos, Arreu i Escatuti Presto. Aquestes actuacions completaven una vesprada amb moltes activitats per a tots els públics a la plec, que rematava amb la trocamba matanusca recorrent el centre de Vilafranca. El cicle Diàlegs d'Esports dona avui el tret de sortida, enguany anomenat Diàlegs d'Estiu. Ens proposa cites literàries amb diferents autors i literats de la comarca. La primera d'aquestes és avui, a les 7:30 de la vesprada, i es parlarà de la comarcalització. El centre d'estudis ha organitzat una sèrie de xerrades. L'any passat ja ho va organitzar, una seguida de xerrades i presentacions de llibres que va anomenar Diàlegs d'Esports, i aquest any ho ha anomenat Diàlegs d'Estiu, ja que ho fem ara durant el mes d'agost. Llavors, durant aquesta setmana, comencem el dimarts, a les 7:30 a la sala de l'Ajuntament, una xerrada sobre la comarcalització, i després, aquesta setmana, continua tots els dies, dimecres, dijous i divendres. I després, les properes setmanes, també hi haurà alguna xerrada, inclús dins del sexeni, hi haurà alguna xerrada o presentació, com per exemple pot ser la presentació del llibre de la plec, diferents xerrades en temes que poden, doncs, relacionar-se amb la comarca, relacionar-se amb gent d'ací, treballs que presenten gent d'ací, i bueno, jo crec que poden ser molt interessants, no? I això, ells ens ofereixen, doncs, durant tots els dies una xerrada i ho fan un poc en diàleg, no? La persona que presenta, doncs, o presenta el llibre o presenta alguna... En aquest cas, la primera, la de la comarcalització, és una tesis de final de grau, i entonces ho fan com un diàleg, per això li diuen Diàlegs d'Estiu, perquè hi ha una persona que l'entrevista i li va preguntant, i bueno, doncs, jo crec que són unes xerrades molt interessants per conèixer diferents aspectes, sobretot que afecten així i que estan fets per gent de la comarca. Donem pas ara a la secció esportiva de la mà del nostre company Víctor Tena, que ens parla de la cita esportiva d'aquesta nit amb les primeres semifinals del campionat Futbol Sala Ciutat de Morella. Hola, Víctor. Hola, Alba. Amb la contundent victòria de Restaurant Blanca per 8-0 contra Marquès de Cruïlles, finalitzava la primera fase de la competició al 30 campionat de Futbol Sala Ciutat de Morella. L'encontre jugat aquest dilluns permetia a l'equip de Restaurant Blanca fer-se amb la segona posició final a la fase regular. Amela i Aitor anotaven 2 gols cadascun i la resta dels gols per a Blanca van ser obra d'Esteban, Martí, Burrun i Fernando. El partit es decidia anomenar com a millor jugador Amela de Restaurant Blanca i el segon millor jugador va ser Aitor, també de Blanca. La passada setmana finalitzava la competició al campionat infantil, que per primera vegada s'ha disputat dins del campionat de futbol sala Ciutat de Morella. L'equip guanyador de la primera fase ha estat el Tàctic Futbol Sala amb 9 punts,
havent guanyat els 6 partits que ha disputat. En segona posició quedava classificat CSK La Ropa amb 6 punts. Tercer classificat ha estat Morella amb 3 punts i finalment en quarta posició ha quedat el Maestrazgo amb 0 punts. Ara també es jugarà la fase final en aquesta competició amb les semifinals i final. La primera d'elles arriba aquest dimarts 31 de juliol a les 21 hores entre el Tàctic Futbol Sala i el Maestrazgo. Arriba també la part final a la competició absoluta amb la disputa de les semifinals que arrenquen avui dimarts 31 de juliol amb la disputa del primer partit, sent el dimecres, dia 1 d'agost, el segon encontre de semifinals. La gran final del 30 campionat de futbol sala a la ciutat de Morella arribarà el proper divendres 3 d'agost. Aquest dimarts a les 22 hores es juga la primera semifinal entre Hotel Rei Don Jaime, primer classificat a la Lligueta, i Iglesuela, quart classificat. Per a dimecres quedarà la segona semifinal entre Restaurant Blanca i Arcillas Vega el Moll. Gràcies, Víctor. I fins així apleguem avui, però ja sabem que a Nord la informació no descansa. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca, del que passa al costat de casa. Si volen continuar pendents del que és notícia als ports, tenen a seva disposició la ràdio comarcal, el Sport Ràdio, Cadena Ser, el 89.0 i el portal web comarquesnord.cat. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Aquest dilluns, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 29,5 graus i mínima de 20 graus la passada matinada, en el que es coneix com a nit tropical. Vilafranca enregistrava una màxima de 29 graus i una mínima, la matinada, de dilluns a dimarts, de 14 graus. A Cinctorres la temperatura màxima va ser de 29,4 graus i la mínima marcat de 7,9. A Portell, la temperatura màxima va ser de 28,8 graus i la mínima de 16,8. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la màxima va ser de 25,6 graus i la mínima d'aquesta matinada ha marcat de 9,4. Per dimecres s'espera una jornada amb domini total del sol i sense presència de núvols. Temperatures sense canvi respecte a les de dimarts, si bé els propers dies s'espera que pugen les màximes, trobant-nos amb una onada de calor que afectarà tota la península ibèrica. Els vents a les properes jornades seran variables i fluixos en general.